Em dic Marina, faig la conferència del meu poble. Fígols és un poble que actualment som 7 habitants. Abans hi havia, estaven totes plenes de gent. Estaven, antigament diria, no, les cases o masies estaven plenes de gent i antigament vivien del bestiar, com ara gallines, conills, porcs i també de la mineria. Abans, a més, tothom havia d'anar a comprar a peu. Ara tothom va a comprar amb el cotxe i Fígols, sóc jo l'única nena de Fígols. Espero que vingueu a visitar-ho al meu poble. Ja està. Aquest és el trencant de Fígols. Això és Fígols. Això és la font de Fígols. Això són les muntanyes nevades. Aquí baix és l'Ajuntament i aquí dalt on vivim nosaltres.